És una reflexió que podem dir que era perfectament previsible, forma part de l'escenari que tots podíem esperar. Encara no ha passat, en fi, no tinc massa, no em sembla massa interessant. Des d'Esquerra volem emplaçar, ara més que mai, Iniciativa, tancar files amb el govern davant de l'agressió del Partit Popular en contra de la llei d'educació i demana també a Convergència i PSC que no tinguin cap complicitat amb un Partit Popular que no defensa el model lingüístic de l'escola catalana, que és un model d'èxit aplaudit per la Unió Europea. La pregunta és per què PP i PSOE l'any 2009 encara comparteixen el model lingüístic de Franco, que només pensava quan va morir al seu llit, tant de bo d'aquí 40 anys, només fora d'Espanya, el castellà sigui única llengua d'ús. Per tant, no veig per què no, els catalans no podem aspirar a la normalitat.